Soc Josep Maria Llort i avui us ensenyaré a resoldre problemes de patró d'herència en pedigrís. La investigació de les malalties minoritàries sovint comença determinant-ne la base genètica. El primer pas en aquesta recerca és la realització de pedigrís o arbres genealògics i la seva interpretació. Observem aquest exercici de selectivitat. Ens parla d'una malaltia genètica greu i ens mostra el pedigrí d'una família on n'hi ha hagut casos, U2, U3, 2-2 i 4-2. Tot seguit demana si l'al·lel que produeix la malaltia és dominant o recessiu. També si el gen és autosòmic o lligat al sexe. Cal justificar la resposta. Finalment, demana els genotips d'alguns individus. En la classe de lligament al sexe et vaig ensenyar el significat dels símbols utilitzats en el pedigrí. Bàsicament, els cercles representen dones i els quadrats homes. Els individus ombrejats estan afectats per miopatia de Miyoshi. Compte amb el vocabulari. Quan parlem de persones afectades, volem dir persones que pateixin la malaltia. No és el mateix afectades que infectades. Aquí no hi ha cap infecció. En aquests exercicis hi ha una sèrie d'implícits, suposicions que, a diferència dels genetistes de camp, donarem per certes. Acceptarem que la informació del pedigrí és exacta i que tothom és fill de qui creu. A la vida real, vés a saber. També que només hi ha hagut les mutacions anomenades explícitament a l'enunciat. En aquest cas, els individus del pedigrí no n'han tingut cap. Si mirem ara què ens demanen, veurem que hi ha 4 patrons d'herència possibles. Autosòmic dominant, autosòmic recessiu, lligat al sexe o lligat al cromosoma X dominant i lligat al sexe recessiu. Repassem les principals característiques de cadascun. El principal aspecte distintiu del primer patró d'herència, autosòmic dominant, és que una parella no afectada, com serien aquests dos individus, no pot tenir cap fill o filla afectat. De fet, el fenotip afectat no es pot saltar generacions i reaparèixer. També afecta igual mascles que femelles, aspecte que comparteix amb autosòmic recessiu. En aquest patró, és una parella afectada, aquí no n'hi ha cap, la que no pot tenir cap fill o filla no afectat, perquè haurien de ser homozigots recessius. Per tant, el fenotip afectat pot saltar generacions i reaparèixer. Aquí salta de la segona a la quarta. De fet, si no hi ha consanguinitat, com aquí, ni entrada lateral de l'al·lel implicat, el fenotip afectat s'extingeix. Pel que fa al patró lligat al sexe dominant, el fenotip no es pot saltar generacions i reaparèixer. Mai es transfereix de pare a fill mascle, però en canvi totes les filles d'un pare afectat estaran també afectades, igual que ho estarà la seva mare. Finalment, el lligament al sexe recessiu es distingeix perquè el fenotip afectat sí que es pot saltar generacions i reaparèixer. En aquest cas salta de la primera a la tercera. Mai es transfereix de pare a fill mascle. Si el caràcter és poc freqüent, com seria una malaltia, hi ha més mascles afectats que femelles. I va saltant de pare a descendent mascle, però ho fa mitjançant noies no afectades. Destaquem també alguns mites, idees repetides freqüentment però que són falses, o almenys no són sempre certes. Primer mite. El fenotip de l'al·lel dominant és el més abundant. Doncs és fals. Pot ser que el fenotip d'un al·lel recessiu sigui més abundant simplement perquè el seu al·lel és el més freqüent a la població, com passaria en aquest exemple. Segon mite. Si afecta mascles i femelles, ha de ser autosòmic. Doncs també és fals. Com hem vist, el lligament al sexe dominant afecta els dos sexes. Tercer mite. Si només afecta els mascles, ha de ser lligat al sexe. En aquest cas és imprecís. Si hi ha pocs individus afectats, poden ser tots mascles per simple atzar, com en el pedigrí següent. Si hi ha bastants individus afectats i tots són mascles, això suggereix que es tracta de lligament al sexe recessiu, però no és segur del tot. Ara veurem estratègies que funcionen. Hi ha 2 maneres de resoldre aquest tipus de problemes. La primera estratègia és la de la força bruta. Comprovar una per una, exhaustivament, les 4 hipòtesis possibles, o sigui,
Intentar resoldre el pedigrí suposant que l'anomalia és autosòmica dominant. Després, que és autosòmica recessiva. Tot seguit, que és lligada al sexe dominant. Finalment, que és lligada al sexe recessiva. I descartar les hipòtesis que no puguin explicar tot el pedigrí. És una estratègia que funciona, però que requereix un esforç, un espai en paper i un temps considerables. Per això et recomano una altra estratègia. Intentar descartar alguna de les hipòtesis buscant els punts crítics que et mostraré. Els punts crítics del pedigrí són aquelles zones que permeten descartar ràpidament un patró d'herència. Primer veurem quan podem donar per comprovat un patró. Per comprovar si l'al·lel és dominant o recessiu, buscarem el fill diferent. I per comprovar si el gen és autosòmic o lligat al sexe, buscarem la noia recessiva amb pare o fill dominant. Comencem considerant quan haurem comprovat una hipòtesi. Analitzem aquest pedigrí. Pot ser que aquesta anomalia sigui causada per un al·lel autosòmic dominant? Oh, i tant que sí. Per exemple, amb aquests genotips. Però també podria ser causada per un al·lel autosòmic recessiu, o per un al·lel lligat al sexe dominant, o fins i tot per un de lligat al sexe recessiu. Hi ha moltes regions de pedigrís que poden ser explicades per múltiples patrons d'herència. Per tant, només podem estar segurs d'una hipòtesi si hem comprovat que aquella hipòtesi pot explicar el pedigrí i les hipòtesis alternatives no poden explicar-lo totalment. Veiem ara com saber si l'al·lel d'un fenotip és dominant o recessiu. Si dos progenitors amb fenotip dominant s'encreuen, poden tenir fills amb fenotip recessiu. Però si els dos progenitors tinguessin fenotip recessiu, no podrien tenir fills amb fenotip dominant. La justificació és la següent. Si un individu manifesta un fenotip, ha de tenir l'al·lel causant i l'ha d'haver rebut almenys d'un dels seus progenitors. Si cap dels progenitors el manifesta, aquest al·lel no pot ser dominant. Ha de ser recessiu. El mateix passaria amb un gen lligat al sexe. El pedigrí només pot ser explicat si el fill té el fenotip recessiu. Per això el fill diferent és un punt crític. Buscarem encreuaments entre dos individus del mateix fenotip, els dos ombrejats o els dos sense ombrejar. Si tenen algun fill o filla de fenotip diferent al seu, el d'aquest fill o filla diferent és el recessiu i el dels progenitors el dominant. Tant se val si estan ombrejats o no. El fill diferent té el fenotip recessiu i els progenitors el dominant. Busquem el fill diferent en el pedigrí del nostre problema. Veiem que una parella que no pateix miopatia, 3-1 i 3-2, tenen una filla, 4-2, que sí que la pateix. Aquesta filla amb miopatia ha d'haver rebut l'al·lel causant almenys d'un progenitor que no el manifesta. Per tant, l'al·lel que causa miopatia de Miyoshi ha de ser recessiu. Podem, doncs, descartar dues de les 4 hipòtesis inicials. Plantegem-nos ara si el gen és autosòmic o està lligat al sexe. Mirem el pedigrí. Suposem que ja hem determinat que la noia 2.1 té el fenotip recessiu. El pedigrí pot ser explicat perfectament suposant que el gen és autosòmic. Però si el gen fos lligat al sexe, els genotips no quadrarien. Una característica dels gens que estan al cromosoma X és que les noies amb fenotip recessiu no poden tenir el pare ni cap fill mascle amb fenotip dominant. Per això la noia recessiva amb pare o fill dominant és un punt crític. Si alguna noia amb fenotip recessiu té el pare o algun fill mascle amb fenotip dominant, el gen no pot ser lligat al sexe. Ha de ser autosòmic. La justificació és que si el gen fos lligat al sexe, la noia hauria de ser homozigòtica recessiva, XA minúscula, XA minúscula, i hauria rebut un al·lel XA minúscula del seu pare i l'hauria transmès a tots els seus fills mascles, que per tant haurien de ser tots també de fenotip recessiu. Ara tornem a analitzar el nostre pedigrí. Hi ha alguna noia recessiva amb pare o fill dominant? Sabem que la miopatia és causada per l'al·lel recessiu. Al pedigrí hi ha dues noies amb miopatia, la U3 i la 4-2. El pare d'aquesta noia té fenotip dominant, ja que no pateix la miopatia. A U3 li passa el mateix amb el fill, però en un sol cas ja en tindríem prou.
Podem, doncs, concloure que el gen de la miopatia de Miyoshi no pot ser lligat al sexe. No està al cromosoma X. Per tant, ha de ser autosòmic. Ja podem escriure el patró d'herència a l'espai corresponent. És un al·lel recessiu, la justificació, i és un gen autosòmic, i la justificació que ja hem vist. Ara només falta deduir els genotips dels individus indicats. El primer que hem de fer és una taula de simbologia. Com que sabem que la miopatia és produïda per un al·lel autosòmic recessiu, la simbologia podria ser aquesta. No cal que sigui la lletra A. Podria ser qualsevol lletra en la qual es distingeixin bé la majúscula i la minúscula, excepte la X i la Y. Això sí, hem d'assignar la majúscula a l'al·lel dominant i la minúscula al recessiu. Podem completar els genotips del pedigrí en 2 passos, tal com et vaig ensenyar a la darrera classe. Primer pas, deduir els genotips que es pugui observant només el fenotip de cada individu. Com que la miopatia de Miyoshi és causada per un al·lel autosòmic recessiu, sabem que els individus que la pateixen han de ser homozigots recessius. Pel que fa als individus no afectats, han de tenir almenys un al·lel A majúscula. Segon pas, completar el que puguem observant progenitors i descendents. Podem veure que 2U ha de ser heterozigòtica pel seu pare. També han de ser heterozigots 3U pel pare i per la filla, 2,4 per la mare i 3,2 per la filla. D'aquesta manera també comprovem que el patró d'herència que havíem deduït, autosòmic recessiu, pot explicar el pedigrí. Un cop deduïts tots els genotips, hem de respondre específicament als dels individus que ens demana l'enunciat. Veiem 1.2, 1.3, 3.1, 3.2 i 4.2. Hem completat correctament l'exercici. Per tal d'aconseguir-ho, hem après a localitzar 2 punts crítics que et resumiré en la següent diapositiva. Resumint, hem après a localitzar 2 punts crítics per deduir fàcilment el patró d'herència d'un pedigrí. Per saber si un al·lel és dominant o recessiu, el fill diferent. Per saber si un gen és autosòmic o lligat al sexe, la noia recessiva amb pare o fill dominant. Hi ha alguns pedigrís més complexos que no es poden resoldre només amb aquests punts crítics. Els tractarem en la propera classe. Bé, ara fes pausa i escriu el que has après. Posteriorment, fes el mateix amb els exercicis següents. Fins la propera!